Avui s'ha inaugurat el nou mural del pati de l'Escola Joaquim Ruyra, que ha realitzat el pintor Miquel Gelabert amb la col·laboració de pares i alumnes del centre. Aquest mural forma part del projecte Apropa't a l'Art de la Fundació Errants Bravo, una iniciativa adreçada a les escoles de la ciutat que té com a objectiu apropar l'art contemporani als professors i alumnes dels centres educatius. I han fet una expressió artística que ha millorat el seu pati, ha fet un esclat d'alegria en el seu pati, un esclat de colors, i crec que tots junts han fet possible que l'expressivitat d'aquests alumnes cada cop sigui millor i cada vegada aquests alumnes tinguin més èxit educatiu també en l'expressivitat. L'alumna més gran i la més petita de l'Escola Joaquim Ruyra han estat els encarregats d'inaugurar el mural del pati que ha realitzat el pintor Miquel Gelabert amb la col·laboració de pares i alumnes. Aquesta activitat s'emmarca dins del curs Apropa't a l'Art de la Fundació Errants Bravo, que té com a objectiu, d'una banda, proposar una formació en art contemporani al professorat de les escoles i, de l'altra, realitzar una obra d'art al pati comptant amb algun artista convidat. El mural que avui inaugurem és una miqueta la cirereta de tot aquest projecte, en la qual han participat alumnes del centre, tots ells, uns més activament representant, fent part del projecte de pintura, uns altres més des de l'aula, pares que han estat col·laborant activament pintant amb el pintor, amb el Miquel Gelabert, i tot el centre en si mateix. Aquesta activitat s'ha fet a totes les àrees, s'ha fet a música, s'ha fet a les llengües, s'ha fet a matemàtiques, s'ha fet a anglès, evidentment també s'ha fet a plàstica, i llavors l'activitat d'avui del pati ha estat la cloenda final. L'artista d'aquest any és en Miquel Gelabert. Per l'Escola Joaquim Ruyra ha fet un mural al pati de més de 20 metres de llargada, conjuntament amb pares i alumnes. El pintor ha valorat molt positivament aquesta experiència. Molt divertida per mi. La veritat és que m'ho he passat molt bé. Els nens també jo crec que han disfrutat perquè els protagonistes són ells. És un mural que es fa conjuntament i la finalitat és donar alegria als patis de les escoles, apropar l'art als nens i que els nens s'apropin a l'art. Potser és de les coses més alegres i més contundents que he fet fins ara, perquè quan pintes a l'estudi és una cosa més ensimismada i aquí t'exposes a parets molt grans, el treball conjuntament amb els nens, i és molt divertit, ha estat molt positiu. Els nens s'han divertit i han col·laborat en la creació del mural. Porque ha sido muy creativo y divertido. Lo del proyecto me ha parecido divertido y creativo. Bueno, porque me gusta mucho pintar. Després de la inauguració, els alumnes del centre han pogut visitar la Fundació Errants Bravo per conèixer de més a prop l'obra de Miquel Gelabert.